Estàs pensant en el teu futur professional? Vols cursar estudis universitaris? El campus universitari d'Igualada UdL t'ofereix estudis de grau i màster amb una orientació pràctica i professional que et permetrà treballar en empreses punteres en l'àmbit internacional. Graus en enginyeria en organització industrial i logística, administració i direcció d'empreses, enginyeria informàtica, enginyeria química, infermeria, fisioteràpia i nutrició humana i dietètica i el màster en enginyeria del cuir, única a Europa en aquesta especialitat. Al campus d'Igualada tindràs un tutor que t'orientarà durant tota la teva carrera universitària. Podràs consolidar la formació en anglès, tindràs pràctiques garantides en empreses i la possibilitat d'obtenir dobles titulacions internacionals en només 4 anys. Matricula't al campus universitari d'Igualada. Per a més informació, visita la nostra web campusigualada.udl.cat.